Hola a totes i a tots, vídeo de repàs de final del prompting, de tècniques de prompting. En aquest cas el que farem és veure tres casos en el que veurem un prompt que faria servir una persona que no té coneixements de tècniques de prompting i un prompt ben executat. Com podreu veure, les tècniques de prompting en un prompt no n'apliques només una. És a dir, jo us parlaré d'un cas primer en el que parlarem d'aplicar un rol, però veureu que el prompt ben escrit conté més d'una de les tècniques que hem parlat al llarg d'aquest tema o d'aquesta unitat. Aplicar un rol és importantíssim, és de les primeres que hem de fer servir sempre i els nostres prompts haurien de començar pràcticament sempre demanant-li al model que actuï com i aplicar-li un rol. El que fa la gent que no en sap habitualment és fer això, i és resumeix aquest text i li dona el text. Fixa't com aquí ja no li estem donant un rol i que el text que li donem no es diferencia de les instruccions. Per tant, aquest prompt estaria mal executat. En canvi, el que proposo, el que jo us proposo, és aquest d'aquí, que és actua com un expert en educació i tecnologia educativa. Fes un resum clar i estructurat en català en 5 punts del següent text. I fixa't com apareixen les triples cometes per diferenciar. Quan tu llences això, evidentment, ara el que farà és aquest resum envers el text sobre els 5 punts claus sobre els que volem treballar. La segona tècnica que ja hem vist aplicada ara mateix a l'anterior seria fer ús de delimitadors. Importantíssim l'ús de delimitadors. Llavors, una persona que no en sap podria fer això, no? Actua com un expert en educació i fes un resum en català de 5 punts, la intel·ligència artificial. Fixa't com queda completament enganxat, tot i que aquí en el prompt mal escrit sí que li està donant un rol. Una persona que no sap tècniques de prompting segurament no li posaria aquest rol d'expert en educació, però la IA no pot diferenciar el que és la petició del que és el text que li donem perquè pugui treballar. Què hauríem de fer o quina seria l'estructura correcta per a aquest prompt? Doncs per a aquest prompt l'estructura idònia, potser una opció seria aquesta. Actua com un expert en educació. Del text entre triples cometes, fes un resum de 60 paraules, identifica 3 idees clau i posa una aplicació pràctica de l'aula. I li dono el text entre 3 cometes. Fixa't que aquí tornem a emprar diverses tècniques de prompting. Li aplico un rol, faig ús dels delimitadors de text i aquí estic emprant una numeració amb uns passos molt marcats, que és una altra de les tècniques. Pots llançar i, evidentment, en principi t'hauria de fer la tasca de forma correcta. I de l'última que us vull parlar és del pensa pas a pas. Copio i us ensenyo un prompt mal executat. Diu analitzar aquest text i digues què és important i li enganxes el text. Això no és una forma òptima, sí que és una forma habitual que podria fer servir una persona que no ha après tècniques de prompting, però si en saps podries fer servir en canvi aquest altre prompt, que és actuar com un expert en educació, analitza el text entre triples cometes i pensa pas a pas per identificar l'objectiu del text, les idees principals, els avantatges i els riscos. Després, dona només el resultat final en català, amb aquest format. 1. Objectiu, una frase, 5 idees clau, 2 avantatges, 2 riscos i una recomanació educativa. I li dono el text entre triples cometes. Així és com, a poc heu d'anar implementant i en un mateix prompt, a base de pràctica, podreu aconseguir uns prompts molt refinats amb els quals el que sempre perseguim és evitar al màxim la iteració amb el model. És a dir, necessito rebre o aconseguir una resposta amb menys iteracions, amb menys interacció amb el model.